En un lloc llunyà hi havia un arbre que era sa com un roure i gentil com un pollancre, però la mala jugada d'un incendi provocat per un insensat el va deixar sol en un bosc inexistent. Aquest bosc es convertí en un poble i el poble respectà l'arbre, però la salvatjada d'alguns li va fer perdre part de l'escorça i algunes de les seves branques. El poble es convertí en ciutat i la terra que l'envoltava es convertí en ciment i asfalt. La ciutat el va respectar, però les arrels de l'arbre cada cop estaven més apressades i no podien veure la poca aigua que trobaven. La saba ja no pujava gaire amunt i l'arbre se sentí morir lentament. Cridava a les persones que passaven pel seu costat, però ningú no l'escoltava. Era un sentiment trist provocat per la impotència per comunicar-se. Les seves fulles estaven plenes de pols contaminada i els ocells ja no escollien les seves branques per gronxar-s'hi. El fum dels cotxes, la poca pluja que queia i el poc interès a mantenir una joia centenària de la natura el feren envellir abans d'hora. A poc anar decaient. El seu darrer esforç va ser atraure un raig perquè no matés un infant que passava pel seu costat, en un dia de tempesta. Quedà totalment carbonitzat. L'infant passà indiferent. L'arbre, però, se sentí feliç. A l'endemà una brigada arrencava el que quedava de l'arbre. En el seu lloc col·locaren un semàfor. El semàfor seria el nou arbre, l'arbre d'una primavera molt diferent.